candidatura sobiranista que jo represento, aquest és el cronograma. Tu què faràs? Exactament què faràs? Quin és el teu de cronograma? No, constituirem una república federal. Molt bé. Com? Quan? De quina manera? Amb quins continguts? Tot això que estem fent ara és també ho hem de fer. Si no, jo confio que els ciutadans doncs diguin, escolta, això és fum, com fins ara, fum. Sí, després, per si de casa allà baix hi ha una senyora que fa estona que s'espera. Hola, bona nit. Voldria preguntar sobre la tresoreria del nou estat de Catalunya. Els problemes que podem tenir de finançament i on anem a buscar finançament, perquè hem parlat de moltes coses, però el que són dels diners en si és el que... I és un tema molt important, sí senyor. Com resolem tots aquests problemes? A veure, per contestar-vos en detall aquesta pregunta, que necessita temps i calma, us hauria de contestar un expert en finances, un economista. Jo us emplaço que convideu l'Elisenda Palucia, el Javier Sala Martí, qualsevol d'aquests. Us ho contestaran amb molt més detall. Jo us puc adelantar 3 o 4 coses, que com que les he sentit a dir menys, i són els experts, jo de lleis en sé, de dret en sé, però de temes econòmics no en sé pineu, anem a la declaració de renda, imagina't. Síntesis. Llegiu aquest informe de Crèdit Suís, que aquest en parla molt bé d'això. Els 3 primers anys, és a dir, del 2017 al 2020, les passarem una mica magres. Qui us digui que això serà Alicia en el País de les Maravilles, perdó, l'Alicia se m'ha escapat. Qui us digui que això serà un país de meravelles l'endemà de la proclamació de la independència, a veure, a poc a poc, m'ha tocat de peus a terra, Els 3 primers anys serem molt més lliures, però serem una mica més pobres. Serem una mica més pobres. Això ho hem de tenir en compte. Però només durarà 3 anys, això, segons els experts. Per què? Perquè tindrem problemes de liquidesa, no problemes de solvència, que és molt diferent. És a dir, evidentment, l'estat espanyol, en el període 2016-2017, ja ens n'hi ha acollant molt més que el que ens està acollant ara, a l'hora de redistribuir la renta, aquests 11, 12, 13.000 milions d'euros que no tornen cada any, i no podrem demanar finançament ni al Banc Central Europeu ni al Fons Monetari Internacional. Per què? Perquè no serem encara un estat. L'endemà de l'estat sí que podrem demanar aquests diners. I jo us adelanto que en aquests moments hi ha negociacions molt avançades, molt, perquè hi hagi un estat europeu que té un deute públic molt elevat amb l'estat espanyol, pendent de cobrar, que està disposat a renegociar els títols de crèdit perquè siguem els catalans els que els hi paguem. Per què? Perquè nosaltres se'n fien. I els espanyols, quan nosaltres ja no hi siguem, no. I això què significa? Que, evidentment, és com les lletres de canvi. Farem una renegociació. Ens costarà diners. Suposo que sabeu que la part que ens toca de deute públic és un 17,6%. Segurament haurem d'acabar pagant un 22 o un 23%. I això significa que hi haurà menys recursos per destinar-los a el que voldríem. Sanitat, educació, cultura, llei de dependència, etc. Però això només durarà 3 anys. Perquè el deute que li correspon a Catalunya, afortunadament, és infinitament menor en relació al deute que té l'estat espanyol. I la pregunta que jo us faig és, no val la pena passar-les 3 anys una mica justetes perquè a partir del 2020 passem a ser la Dinamarca del Sud, que és el que tots els estudis diuen que serem si fem les coses ben fetes? Jo ho tinc claríssim. Ara cadascú que decideixi. Bona nit. Gràcies per haver vingut i benvingut a Sant Feliu, ciutat de la Rosa. Moltes gràcies. A veure, jo si no ho dic, pregunto. La sento malament, no sé si el rest... Ara? Millor? Ara, millor. Va. A veure, és que vam estar en una taula el dia 9 de novembre amb tota la il·lusió
i Sant Feliu vam quedar d'aquella esgarrifada, la quantitat de gent que va anar-hi, però el dia 10 de novembre ens vam sentir desolats total. El president del govern, el senyor Mas, va parlar, va fer una conferència estupenda, almenys a mi em va semblar, i llavors el president, el representant del partit que vostè està, va fer el seu discurs, evidentment, però anant en contra del president Mas. Llavors, clar, ens trobem enganyats perquè va haver una sèrie de partits, com Esquerra Republicana, el CUP, Convergència, que van voler anar de la mà junts en aquest procés que estem vivint. I que llavors, esclar, cada un anar pel seu costat, ens hem trobat, això que dic, desmembrats. I només ens ha faltat ara que guanyés la senyora Colau i que el partit d'Esquerra Republicana donés un vot en blanc a favor de la senyora Colau quan ella no és partidària del 27S. Precisament el partit d'ells és anar en contra del president Mas. L'única consigna és aquesta, anar contra el president Mas. Llavors, com es pot reconduir tot això? I jo em qüestiono aquesta pregunta, no? Molt bé. Gràcies. Miri, des del 10 de novembre, efectivament, fins al 13 de gener d'aquest any, jo també estava completament d'acord amb vostè. Estava molt decepcionat per com havien anat les relacions entre Esquerra Republicana i Convergència i Unió. Perquè el poble de Catalunya havia fet un esforç, i encara el continua fent, però havia fet un esforç els últims 4 anys molt important, com per no malmetre'l de la manera que es va malmetre en els mesos següents, després del 9-N, bàsicament per interessos de partit. Jo no posaré ni uns ni els altres. Tots tenen, d'aquests dos em refereixo, tots tenen alguna cosa de la que penedir-se. Tots. Inclús Esquerra Republicana, que quedi molt clar. A partir del 14 de gener, com vostè sap, es va signar un full de ruta, que el tinc aquí. Aquest full de ruta és molt genèric, com si algú de vostès l'ha pogut llegir, és molt genèric, va ser l'acord al que van arribar aquests dos partits, però estableix una cosa que per mi és molt important. Estableix un calendari precís, que s'ajusta bastant al que jo els acabo d'exposar aquí. Aquest calendari es podrà portar a terme i, per tant, podrem reconduir allò que es va trencar entre el 10 de novembre i el 13 de gener. Jo crec que sí, si en les properes setmanes, per tant estic parlant d'aquesta segona quinzena de juny i de les 2 o 3 primeres setmanes de juliol, passa el que jo espero que passi. I no els hi concretaré gaire més. Però els hi puc assegurar que en aquests moments hi ha unes quantes persones molt, molt importants en aquest país que estan fent tot un seguit de gestions perquè tant el president d'Esquerra Republicana com el president Mas se n'oblidin de les rancúnies i facin el que tots esperem que s'ha de fer. Permeti'm que afegeixi només una cosa. Jo he pogut parlar personalment amb tots dos diverses vegades d'aquest mateix tema que m'està vostè preguntant. I tots dos els puc garantir que són conscients de que no van estar a l'alçada quan corresponia. I tots dos tenen moltes ganes de reconduir aquella situació. El que passa que a vegades amb les ganes no n'hi ha prou. Fa falta que algú els estiri una mica de les orelles, simbòlicament parlant, i els digui, doncs vinga, tornem-s'hi a posar. I això s'està fent. Això s'està fent. No els hi puc dir res més, perquè la prudència és elemental en aquestes coses. Ja, però perdoni, és que a Convergència hi ha tanta corrupció, ja s'ho he dit, aunque vaya, no sé, una negociació o tot, és que Miri, amb el tema de la corrupció... Clar, el que passa amb el tema de la corrupció, jo penso que ens hauríem tots de posar d'acord amb la següent idea. Ha existit fins ara, en uns partits més que en els altres, tot s'ha de dir, ha existit fins ara, i estem tots absolutament d'acord amb erradicar